Confitats. Confi què? Confitats! Hòstia! Com es deia? Confitats, no? Jo no sé de què esteu parlant. Confitats! Benvinguts a Confitats, que no confinats, un programa des de casa perquè no hi ha un altre remei. Soc el Marc i estem amb el Joan Albert, amb la Dúnia i amb el Pau! Vamos! Com esteu? Com esteu? Contar-me. Pues, brutalment bé. Brutalment bé, Sí, no? No sé, tio, és per animar una mica, saps? Home, després del programa de l'Assunt hem quedat amb ganes de més confitats, de fer més programes, de convidar més gent. Una miqueta de ressaca. Estem una miqueta de ressaca, de tot plegat. Ressaca de festa. Pues mira, jo estic tancat a casa perquè pel carrer està ple de fans. Teus o de la SU? De la SU. Que per cert, teniu els nostres Instagrams. Sí. Aquí, mira, aquí tinc el meu, allà baix està el del Joan Albert. Quan algú parla, oli. No, a mi em surt tot el rato. Allà està el de la Dúnia, vale. que hem canviat el programa que fèiem servir per gravar. Però, Ok. Però bueno, mira, avui tindrem notícies d'actualitat, com sempre, amb el Mike Molina i els seus responsals. I com no, la secció que tant ens agrada, que és la que vosaltres ens envieu notes de veu, que ens podeu enviar notes de veu per l'Instagram de Confitats TV, que el teniu a la descripció. I bueno, que parlarem de moltíssimes coses avui aquí. Així que comencem amb el Confi News. Confi News. Hola, sóc el Mike Molina, el vostre presentador sexy de la tele, que avui no m'he equivocat. Us portarem notícies fresques, així que anem a començar amb el Joan Albert, des de Tarragona. Connectem amb ell? Home, bones tardes. A veure, avui us porto una notícia que és molt divertit. La notícia diu així, del 324. Els consumidors es llancen a fer vermuts i menjar dolços després de la compra búnquer. A veure, d'entrada el tema compra búnquer com a concepte mola. Sí, és guai. Compra búnquer, vale. El que diu, bàsicament, és que la gent ja està de comprar menjar bàsic i ha passat ja a comprar les coses que realment importen. Llavors, les dades importants són: la venda de cervesa ha incrementat un 77%. Un 77%? La venda d'ampolles... les ampolles de vi han pujat un 62%, la resta de begudes alcohòliques un 36%, o sigui, bueno, bastant bé. Està demostrat que som un país... Però que és més del doble, que no ens parem a pensar realment en un 70 i pico %, és moltíssim. És moltíssim, però això no és el que més. De fet, les patates fregides han pujat un 87% i pel que fa ja al tema postres i menjar donetes mentre mirem Netflix, la xocolata ha crescut un 80%, els gelats un 75% i ja el que està tornant loco a tothom, la farina ha pujat un 196% la seva venda. De fet, d'aquesta notícia tenim dos notes de veu, una sobre la farina i l'altra sobre els dos equips, que ja ho vam parlar, dels que jalen molt, que pel que veig no es vendran tantes esterilles i tot el rotllo així, o sigui que es ven més menjar, o sigui que hi haurà més gordos a Catalunya. Sí, a mi és terrible. Em va fer molta gràcia perquè jo encara no m'havia sortit absolutament ningú que fes pa. Imagino que la gent del meu Instagram no té aquestes ganes de fer pa, però just ma germana va pujar una foto en plan he fet el meu pa, i jo no! Ja ho va comentar el Joan Albert, que ara a Catalunya tothom està fent pa. I una cosa, o sigui, així estem salvant el món. Sí. Vale, els nostres avis van lluitar en una guerra. Vale, endavant. Molt bé, seguim. Però és que ara és més fàcil trobar cocaïna que farina, és heavy, eh? Sí. Vull dir, jo no sé per experiència, però me suposo amb aquestes dates tothom diu que no en troba, doncs... Hòstia, doncs parlant de droga, la Dúnia té una notícia sobre droga. Com lliguem, aquí? Com lliguem, Que ben trobat està tot. Ara es posa a parlar d'una altra cosa. Harry Potter. Com a bona responsable de Roquetes, experta en tema de drogodependència... De veritat, tots els temes d'alcohol i droga van per tu, Ens estem donant compte que... Com fan els camells per vendre droga en temps de confinament? Perquè sí, amics, ja ho vam dir, realment està sent una època dura per la gent que es dedica a ser camell o camella.
I bueno, ja han sortit una mica què es dediquen a fer per intentar tirar endavant el seu negoci. Llavors, per què trobem? Doncs, Un negoci molt legal. Un negoci legalíssim. Un dels casos més sonats aquests dies amb la venda de droga és un que va passar a València. Fa uns dies, quan la policia va veure un noi en bici molt nerviós. Ja, si vas en bici i vas nerviós... Algo està passant, eh? Exacte. Total, que es veu que portava una motxilla de repartidor així típica de Globo i quan el van parar, doncs, a dins portava 900 grams d'herba i 575 euros en efectiu. El que sol portar una persona a la butxaca. Exacte. I estava fent la ruta del bacalao. Del bacalao. La ruta del bacalao. La de l'Amazon Molt bé, atenció, per al·lusions. Bones, què tal, que soni el funky? Sí, què tal, soc Funk Cesc. Encantat, soc un DJ retirat dels 70, que vaig perdre la oïda. No ho sento. Per al·lusions. Saps com estaven les drogues, xato? Com? Estaven ben potents als 70. Oh, sí. Estaven cantidubi, tronco. Teníem una moguda que es passava de voltes, saps, companya? És Duffman? Una mica. No. Atenció, no. Dic Funk Cesc. Sí, endavant. Sí, sóc jo el son. No t'escolto. M'has pillat desprevinguda, Francesc! No he anat a cap avinguda, endavant, sí. Continua aquí, gata, perquè no podem sortir. Clar, no, és sort, no sent res, clar. L'escric, vale? Francesc, com era la teva època en els 70? Vale, ja l'he enviat. M'acabo d'enviar un WhatsApp d'aquests, no ho sé, jo només llegeixo cartes. Ah, sí. Nice. Però la meva droga als 70 tenia molt de LSD, Una noia que es deia Lucy, que anava pel cel i ens donava diamants. Ah, sí. LSD, com les teles modernes, no? No sé què has dit, però sí, una miqueta com les teles modernes. Endavant, sí. Ara, ja es comença a escoltar una mica. Francesc? Què? Veus? És com una iaia. Sí, endavant, sí. Bueno, doncs, Francesc, continuant amb la meva notícia, que m'has agafat desprevinguda. Comencem amb una primícia, vinga. Primícia. Doncs total, això, que es veu que a València van pillar aquest xavalín i després a Alacant també van pillar 2 tios que estaven fent el mateix, així estaven de rutilla amb unes motxiletes, però es veu que ells van assegurar que quan els van pillar que portaven droga dins, doncs que no sabien realment que portaven això a la bossa, ja que ells es dediquen a transportar contingut a dintre la bossa. No se sabe si portem un cap, si portem droga, això és telecoca. Portem a casa el que vostè vulgui. Francesc? No, jo sóc el Pau. S'ha anat? Aquest senyor s'ha anat. Ja no està aquí. Sí, no sé què ha passat. Vulguis o no, el que portaven donava un bon globo. Aquesta m'ha agradat molt. Gràcies. A veure, jo diré una cosa. Els xistes del Pau són dolents, però a mi m'agraden. Aviam, n'hi ha alguns que... En el programa de la SU va ser guai. Hi havia alguns acudits que eren xulos. Perquè la SU era amiga seva, si no hauria rigut. Si no hagués pensat ja la trucada. Per favor, esteu jo me'n vaig a penjadíssims. casa. Pau o Francesc, tens alguna notícia? Qui vulgui explicar-la? No, jo sóc el Pau i estic aquí per explicar notícies amb rigor, d'acord? D'acord. Bé, la manca de rutines i l'angoixa afecten la qualitat del son durant el confinament. La cosa és que, bueno, si no tens una dieta equilibrada, si no fas exercici físic i has d'evitar l'ús de les pantalles amb el mòbil, si fas tot això estarà guai. I si no ho fas, si fas tot el contrari, si no fas exercici, si no tens una dieta equilibrada i mires la pantalla del mòbil, doncs tindràs angoixa i no dormiràs. Per tant... O sigui que Catalunya està amb angoixa. Sí, a tot Espanya, crec, en general. Però això és mentida, Sí, però crec que a Córdoba no miren en el nostre programa. O endavant. Per això he dit Catalunya. Clar, vale. Sí, tot Catalunya. Jo he fet tot això que dius i dormo igual de malament que sempre, per tant... O sigui, Joan Albert, tu estàs mantenint una dieta equilibrada? Sí. Fas esport i no mires el mòbil? Sí. A veure... A veure, el mòbil es consulta alguna vegada per enviar algun gif, algun sticker,
Això se fa alguna vegada. Sticker. Però... alguna enganxina. Alguna enganxina. Hòstia, jo ahir vaig arribar al meu límit. Sabeu els iPhones aquests que ara et diuen quant de temps estàs ficat amb el mòbil? Mare mia, com m'ha pujat la mitja. Mare de Déu. 8 hores! 8 hores! Jo també 8 estic por hores? ahí. Jo també... No, Què espera, són 8 hores? com es mira Una això? jornada laboral. Joder! Pues, Sí, tota, sí. Bueno, una persona que es dedica a Instagram, pues... Ja, però ahir era... Home, però a veure, també No, és ahir era veritat que dilluns, ahir era dilluns. tu treballes també amb el mòbil, bastant. Sí, no, això sí, però Bueno, llavors, joder, té 8 excusa. hores. Jo no treballo res del mòbil. Però jo crec que aquestes estadístiques les hauria de dividir en estona al lavabo o estona normal. És a dir, d'aquestes 8 hores, quanta és al lavabo? És la dada que necessito, en general, per mi. Clar. Perquè és un pou de temps. O sigui, realment aquest programa ara mateix algú l'està escoltant cagant. Apreta, Segur. apreta. No, espera. T'animem. Tu pots. Calf. Sí. Apreta. Ànims. Tu pots. Ànims, Ara apreta. surt. Que surt. Vinga. Que surt, vinga. Ja! Molt bé. Bien. Quin Jo moment dormo de radiofònic. putíssima mare, de veritat. Vull dir, sempre dormo genial. Tothom té molts problemes i crec que dono enveja a la gent, però dormo superbé. Tinc somnis molt raros, això sí, molt raros, però dormo genial. Sempre. Jo- Mira. Oh, El confinament, és que ara m'estic llegint, el confinament no fa que somiem més, però sí que recordem més sovint el que hem somiat. Per tant, és veritat. somieu coses rares sempre, l'únic que no ho recordeu. Ah, exacte, exacte. Coses Entrem a científiques. confinoics. No, vull dir, no, aviam, jo- no. D'això no, encara no. Això més tard. Sí Jo que a és vegades veritat, tinc somnis ràndoms, però hi ha vegades que tinc somnis bastant normals, allò que dius, vale, entra dintre de la mitjana de cosa que es pot considerar, però és que avui he tingut un somni, no l'explicaré perquè... Home, què? jo Per crec què? que Per això què? podem entrar a Confi Dreams i ho expliques. Voleu entrar a Confidreams i expliquem el somni així més random que heu tingut? Us Endavant. sembla bé? Aquesta última setmana. Vinga, Sí. va, entrem a Confidreams. Bueno, ja, la Dúnia ja posa la sintonia, no passa res. És que m'agrada molt el resto del cor de la ciutat. Ah, vale, doncs posarem el de la cor de la ciutat. Sí, sí, ara mateix Genial, està sonant el del m'encanta. cor de la ciutat. Vale. Vale. Joan Albert, ets el presentador de Confidreams, endavant. Home, endavant! Bona nit a tothom, estimats somiadors i somiadores. Estem aquí un dia més a Confi Dreams, el vostre programa de dormir i dels somnis, on els somnis no es fan realitat, però els recordem. Comencem amb tu, Marc. Quin és el somni més estrany que has tingut aquesta última setmana? Passem amb el Pau. Endavant, Pau. Somia. Sí, recordo que tinc insomni, gràcies. La veritat. secció més curta del Algú programa. ha tingut somnis? Dúnia, endavant. No, Dúnia. Aviam, ha d'explicar. jo he somiat avui a la nit, és que ara el tinc una mica desestructurat, és a dir, no m'ho he preparat i està una mica... Si m'ho hagués preparat me l'hagués apuntat. Jo tinc un, jo, ara, si no, ara quan me'l acabi la Dúnia explicaré un. I quan somio amb gent també, perquè va haver-hi un dia que vaig somiar amb el Marc i crec que li vaig explicar. Però bueno, anava el tema sobre com que tenia com una nova germana que em feia com la vida impossible i a més era com molt lletja, ¿vale? O sigui, sí, no sé. I em feia bastanta por, però després es convertia en una tia maja. Total, que no sé què em feia com la vida bastant impossible i estava com jo tancada en una casa bastant random, o sigui, l'estic explicant fatal, però perquè és que m'estic intentant recordar i no me'n recordo gaire. La però veritat és que sí, però... Sí, però no... És, bueno. Sí, jo he viscut molta Sí, angoixa, tampoc, ¿vale? bueno. Perquè... Què he dit? Què? Què? Torna, segueix. M'està insultant? No, M'està insultant? No, dit res. La connexió que fa a vegades fa... Que te pego, Que ara Hola, ja no sé on hola, estàs hola. de sota meu, però... Bueno, en fi, l'angoixa era de que es veu de que la tia aquesta em feia la vida impossible, jo estava com tancada en una casa i jo volia anar-me'n a treballar, ¿vale? Però jo no treballava en el meu treball, sinó en el treball que tenia abans d'una marca que l'altre dia no em vas deixar dir perquè si no es veu que dic marques i no puc dir marques. Ah, bueno, vaig fent broma, però sí, pots dir marques tampoc. Pues ara ja no em dóna gana de dir. Bueno, vale. Total, que treballava a la recepció d'un lloc. I vaig arribar tard a la meva feina i de sobte quan arribo a la feina hi havia aquesta tia que m'havia robat la feina. Però tot això és el més random que m'ha passat en els somnis, que de sobte m'he trobat a l'habitació de casa meva de Terrassa, on viu la meva mare, i jo m'he trobat de mida adulta jugant a les Barbies, però d'una forma molt, molt siniestra, saps? Estava jugant amb elles en plan, que te mato, bueno, no sé. I m'he despertat. A tot això ha entrat la meva mare i m'ha dit, què estàs fent?
I jo me l'he quedat mirant. Normal, és que... Per això no ens podem drogar abans d'anar a dormir. I així, nens, és el concipau d'avui. No, tio, que després encara... El meu pare ho mira, això, i encara es pensarà que em drogo. Papa, no em drogo. Jo només cerveses i vi. Bueno. En quantitats... Jo, el somni, l'explicaré molt ràpid, és un somni molt raro. Tinc... Els meus millors amics són gemelos, ¿vale? Són 2. No seran 7. I en això que un m'explica... És veritat, perdó, bessons. Un d'ells m'explica, m'he anat a pagar amb un noi perquè m'ha tocat molt els collons, no sé què, i m'ha rebentat. I jo, bueno, doncs mira, el que hi ha, saps? I llavors van anar els 2 germans. I m'explica un altre cop. Hem anat els 2, hem intentat fotre una païssa, però ens ha rebentat els 2. Inclús ens ha tret una navalla i ens hem anat. I jo, bueno, això és el que... Total, que un dia anem a comprar pa, en aquest dia de confinament, això a 1,5 metre de distància entre els 3, hem anat a comprar el pa, entrem, sortim, i llavors ens fotem per un callejó per anar a casa meva, i ens trobem el tio aquest, el que van fotre una pallissa als meus amics. Total, que els meus amics ho havien fet aposta perquè jo els ajudés a fotre la pallissa al tio aquest. I el tio aquest, en plan, tio, ja és la tercera vez que me la hacéis, treu una pipa, li fot un tret al meu amic, me'l fa a mi i em desperto. Home, tio, normal. ja que et mories. Sí, però els cabrons dels meus amics m'han fotut allà sense jo saber-ho. Jo anava a comprar el pa. Sabeu què és el curiós del somni? És que quan somies amb gent que tu penses que no coneixes, jo, per exemple, amb la tia que he somiat avui, no la conec de res. O sigui, realment em feia bastanta angúnia la seva cara. Però penso que és gent que, en veritat, òbviament, és gent que se t'ha quedat en el subconscient de que tu has vist al llarg de la teva vida. Sí, i tant, òbviament. Jo penso, curiós, Jo vaig somiar que tenia un fill i el tenia davant en el moment que deia la primera paraula. O sigui, estava jo sol amb el nen allà davant i deia la primera paraula. Què va dir? I llavors agafava i deia Gerard. I clar, jo em quedava superralet en plan, no em dic Gerard. I jo li deia, bueno, no em dic Gerard, no. I el Gerard. I llavors jo li intentava explicar, bueno, a veure, Joan Albert, entenc que no ho diràs, que és una mica complicat, perquè acabes de néixer. Podem dir papa, potser? Gerard. I bueno, ell treia una pissarra, li escrivia papa... Bueno, pues així fins que em vaig despertar. Sí. Tota la nit somiant el mateix. Gerard. I deia Gerard i reia, clar. No sé. Mira quin món et perds, Pau? No, somnis no me'n recordo jo dels meus somnis. He de dir que jo parlo per les nits i un dia vaig arribar a xiular. O sigui, del rotllo, papa! Gerard! I fins aquí. Què us sembla, perquè portem ja 3 quarts quasi de programa, què us sembla posar notes de veu dels oients? Sí, endavant. Anem-hi? Vinga, doncs comencem amb... Així, aleatòriament. Hola, a veure, la meva pregunta és com pot ser que hi hagi gent pel carrer que tingui mascaretes més professionals que les que tenen als hospitals i jo no en tingui? O sigui, no en tinc cap. Bueno, què he de dir el nom ara? Bueno, i soc el Joan Albert, que diuen que he de dir el nom. Vinga, espero que rebeu moltes notes i que no haguem de ser nosaltres els que ens enviem autonotes. Adéu. Això és el que passa, confitats. Em sona molt aquest Joan Albert. Oi, Joan Arnau? Joan Arnau. Joan Arnau? Qui és aquest Joan Albert? Familiar teu, un germà? A veure, el que has dit, tens raó, hi ha gent que porta unes mascarilles militars que flipes. D'aquestes en plan de... saps? De càmera de gas. A mi m'agraden les que tenen... El tubito, sí. Sí, el tubito aquest, em semblen... Les roquetes no n'hi ha, no. Hi ha gent que... A mi la del Darth Vader és la que més m'agrada. Sí, jo tinc una aquí. Molaria, l'única que tinc és aquesta d'aquí. Pues no és mala, amb això. Hòstia, molaria un montón posar-te això per anar a comprar. Fes-ho, porfa. Pròxim dia fes-ho. Des d'aquí et penses... Un tio va anar vestit de Batman a comprar i després va tornar amb les bosses de la compra. Sí, ho vaig veure. Sí. No. Mira, de fet, digues. És que l'altre dia em vaig trobar un tio amb mascareta pel carrer i guants i va agafar, jo anava darrere, es va treure la mascareta i va escopir al terra. No. Espero que es mori. Però com es pot ser tan cabron? Tomar pel col. Però com es pot ser així, tio? I a més, un bon gapo, en plan,
No sé. Tot el coronavirus allà. El color verd no era dels mocs, era del coronavirus. Terrible. Mira, anem a escoltar una altra nota de veu, que de fet hem parlat això al principi, de la farina. Què cony està fent la gent ara amb la farina? Després del paper de vàter, sembla que ara la gent s'està tirant a la droga fàcil o alguna cosa. Avui és el compleament de ma mare, he volgut fer-li un pastís i he anat a 5 súpers i res. Primer de tot, felicitats a la teva Felicitats, mama del noi. mare. Que això està gravat el dilluns, però aquest programa és el dimarts. I amb la cocaïna, això passava molt fortament a les discoteques dels anys 70, sí, i no parava, i aquí i allà, i ara pinto, i ara faig una ratlla, i ara, bueno, vaig ratllat. I també Funcesc, que és una miqueta radiofórmula, també, locutor de radiofórmula, una miqueta. Sí, és una barreja d'un espècimen molt estrany. Endavant, sí, no vaig amb bany, no vaig amb banyador de bany, però vaig amb camisa, sí, sempre s'ha d'anar amb camisa, sí, sí. El podries deixar així mitja hora, saps? Pau, què opines del Funcesc? No el conec, o sigui, últimament no sé què m'està passant, que, no sé, tinc com petits microsomnis i no sé què passa. Desconnectes. Potser és el Francesc el que dorm per tu i després a les nits per això estàs despert, desvetllat. Home, és que justament tu ets especialista en fer microsomnis. Mira, m'adormo 5 minuts Exacte. i segueixo fent el que estava fent. Sí, no sé si t'estaràs referint al sexe, però endavant. Endavant. Descansava bé. Això, què opineu de la farina que s'està gastant a tots llocs? Pues que el que li passa a aquest noi li passa a tothom. Vull dir, s'estan celebrant aniversaris, la gent està avorrida, a més, que no para de fer pastissos. Vull Això dir, no és pels aniversaris, és què faig? Vaig a fer un pastís. Sí, pastissos, magdalenes, galetes. Les galetes no porten farina, o sí, no sé. El pa mateix, no sé cuinar, jo. el pa. La culpa és de la puta web aquella del Tasty, que són aquests microvídeos del Facebook que vas veient, que de cop dius, oi, mira, un pastís, unes Que queda galetes. brutal, que queda Veus brutal. com surt el colesterol? Veus com surt els vídeos en 3D? I quan acaben sempre el treien per la meitat perquè deixi caure la xocolata i tal. Sí. I tot és molt idíl·lic, però quan És ho intentes fer és una merda. És una puta merda perquè no et surt, I al hòstia. final, És al com final l'Art del vídeo- Attack moderno. Al final del vídeo surt el del bosque, no? De poca broma. És que a mi m'agrada molt quan fan, per exemple, un sàndwich de chorizo, formatge i més formatge. El fan, llavors la rebossen 3 vegades i el fregeixen, per si no tenien prou. Forn... Notes ja que una artèria fa... Sí, ho passen com 30 coses. Forn, fregidora, anem posant més coses. Sí, És terrible. I acaben dient Tasty. Com si fos això el puto Candy Crush. Ah, la merda. Bé, anem a escoltar una altra nota de 10, a veure què ens diu la gent. Per què la pel·lícula Regreso al futuro no es diu Regreso al presente? Perquè si el Marty McFly se'n va del 1985 al 1955, se'n va al passat. I després, quan torna, no se'n torna al futur, se'n torna al present, se'n torna del 1955 al 1985. Per tant, per què es diu Regreso al futuro si no hi ha cap futur? Si l'única cosa que fa és anar del passat al present i del present al passat. Entrem en secció. Benvinguts a Confinoics. Soc... Com em deia? Soc el Josep i avui a Confinoics parlarem sobre la pel·lícula Regreso al futuro. El senyor Papa Talleda ens ha enviat, com sempre, una nota de veu en la que menciona la pel·lícula Regreso al futuro. Que, per cert, hi ha una pel·lícula que es diu 100 maneres de morder el polvo, que hi ha un moment, una escena en la que surt un pequeño easter egg de Regreso al futuro. Això és una cosa que em feia gràcia dir. Passem amb l'Oriol. Oriol, que... Hola. Què has de dir d'això? Bé, un altre cop els viatges en el temps, no? Jo, com vaig dir, els viatges en el temps costa molt portar maletes. No. Bueno, i lo de regressar, bueno, tornar al futur... La pel·lícula. Quan vas al passat, tornes a un futur, però és el teu present, però com passa
el teu present passa després, és el teu futur. És que... Clar, sí. Si te'n vas Gràcies. al passat, quan estàs en el passat, te'n vas al futur. Encara que sigui el teu present anterior, però te'n vas al futur. Yo es que realmente no la he visto, entonces no puedo opinar sobre esa pregunta porque yo no la he visto. Allà no arriba la connexió, Galícia, eh? No. Joan Albert, què opines? A veure, jo crec... No, és que crec que us equivoqueu. A veure, tècnicament, no em voldria posar molt tècnic, però si tu estàs tu al minut 01 tires te'n vas al passat. O sigui, a la peli, a les 10 i 1 minut, per exemple, no recordo l'hora, se'n van al passat, a les 10 i 2 minuts del passat, de l'any, el que sigui. Quan tornen, no tornen exactament a les 10 i 1 minut, sinó que tornen a les 10 i 2 minuts, per exemple, o 1 minut i 30 segons. Per tant, tècnicament és el futur. M'agrada molt que hagis començat dient tècnicament i després seguidament has dit no em vull posar molt tècnic. Gràcies. Pero la cosa es que sí que vuelve su presente, porque está en su presente, no en su futuro. Pues que ha perdut 1 minut. Pero esto es lo que ha tardat en viatjar. Un minuto tardo. El que ha tardat en viatjar? El que està viatjant és l'accent d'aquesta noia que va de Galícia a Argentina. Va de Galícia a Argentina en 0, Ai, que me meo! Anem a escoltar una altra nota de veu. I d'Argentina al lavabo. Petita secció ja. Vinga, anem. Si us haguéssiu de posar un nom com els de la Casa de Paper d'una ciutat, què no us posaríeu? Jo, Andorra la Vella. Però perquè em fa gràcia. Em fa gràcia. Sabadell. No, però em fa gràcia en plan de Helsinki, no sé què, pásame el arma. Andorra la Vella, té l'M4. En plan, més barata, no hi ha impostos. Jo pensava en Torrelles de Llobregat, perquè com a nom, és un nom que imposa, és en plan xungo, saps? Ningú se't posarà amb tu. En plan, cuidado, ve el Torrelles de Llobregat. Hacerle caso a este. A mi m'agradaria posar-me un nom d'aquests molt de Castilla-La Mancha, saps? El típic Río Abajo del Duero, de los Santos, d'aquests molt espanyol d'estos de tierra. Villapene. Villa arriba, Villa abajo. Existeix, vull dir, no m'ho invento. Pues ese mismo. El podeu buscar o visitar-lo. També, o Google Maps i jo crec que ens haurem de posar un nom de ciutat de la nostra zona. No sé, en el meu cas, Hospitalet de Llobregat. No, que no és de Llobregat, crec, Pues el Prat de Llobregat. Endavant. El Llobregat. O sigui, m'estàs dient que Hospitalet de Llobregat no és de Llobregat? Crec que no, Però si diu de Llobregat. Si no es diria Hospitalet del Gironès. No, sé que costa, però crec que no és del Baix Llobregat. Endavant. No, home, però hi deu passar el Llobregat. Jo què sé si passa, jo soc del Baix Llobregat, a mi que m'ha estat dient. Mira, i parlant de llocs de fora, d'altre sitio, anem a escoltar una nota de veu que ens ha arribat de fora de Catalunya. Sí, mira, em dic Mateu i m'agrada molt jugar a l'ordinador. Ah, no, per... Aquest Mateu on sona? No, perdó, aquesta, perdó. Hola, què tal? Dic Tomeu, des de Mallorca. Una pregunta, hauria de estar ubicada a la vida dels drets de la baixa? O bé, a les coses de la Solevada? No entès res. Em sap greu, no ho entès. Ah, no? Home, a veure... Jo us ho puc dir, si voleu. Què ha dit? A veure, en primer lloc diria que la propera vegada que enviï un àudio al Peu es tregui el que té de la boca, però pregunta pel quadre que té darrere. Pel pòster de darrere del Pau, pregunta. Que quin significat profund té. Pau, què vol dir el pòster que té darrere? Que recordem, el primer programa era un altre, però va dir canvi. Són les 3 bessones fetes furgonetes. Gràcies. I ja està? M'estic pixant molt, joder. No té més significat, gràcies. Porta l'ordinador al lavabo i seguim la connexió. Això és on the road. Vale, vaig a fer-ho, però perquè és que m'estic pixant i em feu riure. No m'ho puc creure les furgonetes, Déu meu. Endavant. Anem a escoltar. Moment radiofònic. Què va fer? Va pixar. No m'ho puc creure. En sèrio? Sí. Doncs mira, de mentre anem a escoltar una altra nota de veu. Vinga.
Hola, sóc el Ferran, tinc una pregunta. Si el coronavirus hagués començat a Las Vegas, s'hagués quedat a Las Vegas? Què podem dir d'això? Bueno, la Dúnia no Dúnia... li ha agradat, La Dúnia la ha dit Dúnia que no. no. A mi el Ferran no em cau bé i jo me'n vaig. A més, bueno, el programa Jo ja sento. s'ha acabat, però bueno. No, que el Pau, que truqui el 061, que aquesta cosa. Sí. Que cabron. Què? Si hagués començat a Las Vegas, creieu que s'hagués quedat a Las Vegas? Home, jo crec que sí. Sí? Endavant. Pues ja està. doncs ja ho tenim. A mi no em sembla bé, però podem despedir el programa sense la Dúnia. Home... A veure, és que si A de mi em sobte sap entra i greu. està al lavabo, a mi em sabria més greu. Sí, clar. No sé si ho està fent, saps, pel show, perquè és una showman, i no sé si podem aguantar encara una miqueta més el show o no. Doncs mira, a la de 3 fem així i apareixerà, vale? Vale. 1, 2 i 3. Vale, ara pues, això ho tallaré i anem a Això ho posar-la. Connectar. Fins aquí el programa de Confitats. No s'ha acabat el programa, o sigui, realment ja ens hem acabat de temps. Ah, vale. O sigui que avui et deixarem que et despedeixis tu el programa des de... Bueno, el lavabo ja no, però des d'aquí... Despedeix el programa, Dúnia. He pogut pixar, sí. Pues res, ens veiem el pròxim dia. Quan és el pròxim dia? El dijous. A A les 8:15. No, en directe. Molt bé. Oh, yeah. I potser es Molt puja bé. més tard i es puja a 3:15. No, potser es puja, jo què sé, a les 8:48 i serà 3:15 i 3 minuts de 9. Torna-li-ho i li ha dit. Mort per pronom feble. Sí, m'encanta. Has obert la pàgina aquella de... No. L'hora en català. .org. Bueno, senyors, doncs ja està acabat el Confitats d'avui, dimarts, dia 7. Esperem que us hagi agradat. Ens podeu deixar preguntes al nostre Instagram de Sí, Confitats tio, TV. feu-nos preguntes. I, sisplau, si mireu els programes, a baix us podeu subscriure al canal, que se'ls mireu sense subscriure. Així que, nois, ens veiem en el pròxim programa de Confitats. Una abraçada. Gràcies, Pau. Gràcies, Joan Albert. Gràcies, Dúnia. A tu! Gràcies a tu!